Estimats opositors i opositores d'Oposites Fàcil, anem amb una nova ronda de tests comentats OEF. Comencem. Quina de les següents normatives recull la classificació legal del personal al servei de les administracions públiques? Doncs, evidentment, el Reial Decret Legislatiu 5/2015, que és l'EBEP. Entre els permisos, quins d'aquests trobem? Doncs tots són permisos. Llegeix-te bé l'article 48 i 49 de l'EBEP, però directament des del BOE, que allà és on els trobaràs actualitzats. Quin d'aquests no és un requisit per ser funcionari a nivell general? Doncs és aquesta, article 55 de l'EBEP, no són 18 anys, són 16. Personal que en virtut d'un nomenament realitza serveis de caràcter permanent a l'administració pública ocupa places de plantilla i percep sous a càrrec del pressupost local. Local o de la Generalitat, dependria d'en quin rang de l'administració estem. Qui seria aquest o aquesta? Doncs un funcionari de carrera. Article 9 de l'EBEP o article 11 del Decret Legislatiu 1000/1997. Per últim, en els ajuntaments, quin és l'òrgan competent d'aprovar l'oferta d'ocupació pública? Doncs li correspon a l'alcalde. Moltíssimes gràcies per la teva atenció.